Càpsula 6. Vacunes recomanades durant la gestació i el postpart. Les dones en edat fèrtil haurien d'estar correctament immunitzades contra malalties que podrien suposar un risc per elles i pel nounat. L'embaràs és un moment per valorar si el calendari vacunal està actualitzat. Les vacunes que es recomana posar i actualitzar durant l'embaràs són la de la grip, el tètanus i la tosferina. Vacuna de la grip. Durant el període de vacunació de la grip, s'aconsella a totes les embarassades que es vacunin, independentment del trimestre en el que es trobin. Vacuna de la tosferina. La vacuna de la tosferina es va començar a administrar a Catalunya el gener de 2014. La tosferina és una malaltia respiratòria que pot afectar a tots els grups d'edat. En el cas dels nadons, són especialment vulnerables perquè no rebran aquesta vacuna fins als 2 mesos de vida. És per això que vacunem a l'embarassada durant el tercer trimestre, entre la setmana 27 i 36, idealment, que ella pugui desenvolupar les defenses enfront la tosferina i passar-li el nadó a través de la placenta durant el tercer trimestre. D'aquesta manera, el nadó estarà protegit fins que el vacunin als 2 mesos de vida. Com a efecte secundari, la gestant pot notar molèsties en la zona de punció, que pot alleujar administrant fred local. Vacunes durant el puerperi. Durant el puerperi, també és bon moment per actualitzar el calendari vacunal. Les vacunes recomanades, si la dona no té actualitzat el seu calendari, són vacuna triple vírica, xarampió, rubèola i parotiditis i vacuna de la varicel·la. Vacuna del tètanus, diftèria, tosferina, si no se l'ha posat durant la gestació. Vacunes si fas algun viatge. Tot i que estem en una situació excepcional i que no hem de fer cap viatge, aquestes són les vacunes que recomanem durant l'embaràs si hi ha viatges a zones afectades per aquestes malalties: meningocòcica i poliomielitis.